Estic fent el repte de pujar cada dia una fotografia a Instagram. Vaig començar l'1 de gener i ja porto més de 200 publicacions aquest any. I avui us volia parlar una mica del procés, ja que just estic enganxant alguns dies on no puc sortir a fer massa fotos, llavors estic tirant una mica de material que tinc per allà, de fotos que no he pujat mai perquè no em semblen fotos increïbles, però bueno, que no estan malament. I durant aquest any m'està passant molt això, que si hi ha algun cap de setmana que vaig a 2 esdeveniments esportius superguapos, després tinc una setmana de que tot el que pujo són fotones. I després hi ha setmanes com aquesta on les fotos que estic pujant són 5 de 10. I bueno, és part del procés. De fet, amb aquest repte tinc bastants objectius. El primer és complir-lo. El primer és fer tot un any de pujar una foto cada dia. L'altre objectiu que tinc és el fet de pujar coses, independentment de que vagi millor o pitjor. Perquè sóc una persona molt perfeccionista i sempre em passava de que no publicava coses perquè no estaven perfectes. I em passava amb les fotos i el mateix em passava al principi quan vaig començar a gravar vídeos, que tinc un munt de vídeos gravats que mai han sortit. I crec que és de les coses que més he après aquest any. Però clar, jo tinc un nivell d'exigència que està... arriba al veí de dalt. I ara aquests dies que estic pujant fotos més normaletes, sí que tinc el neguit aquest de buscar alguna per anar a fer fotos, però és que clar, no puc. Tenir aquest neguit per estar fent fotos cada dia era un dels altres objectius d'aquest repte. De tenir el cap, demà no tinc cap foto per pujar, on puc anar? I buscar llocs. Perquè em passava molt el ja tenir la càmera, voler anar a fer fotos i quedar-me a casa perquè no sé on puc anar a fer fotos. I ara ja no és no sé on puc anar, sinó és buscar alguna cosa. I ja si no trobo res per fer fotos i estic desesperat i necessito pujar una foto i no tinc res, llavors me'n vaig a passejar amb la càmera i faig fotos de lo que sigui. I estar pujant fotos cada dia també em serveix per dues coses. Ho pujo ràpid, check i venga, a altra cosa. I d'aquesta manera estic aconseguint que el tema visites, els likes, els comentaris passin a un segon pla. A qui comenta les fotos jo encantat, sempre li contesto, i no només això, sinó que fotos que un cop les he pujat dic, hòstia, aquí hi ha un error, això ho hauria d'haver corregit, ho hauria d'haver editat diferent. Fa uns mesos m'hi hagués capficat molt, però com pujo ara tantes fotos, sé que aquesta foto en 2 setmanes està perdudíssim al meu perfil. Llavors, entre una cosa i l'altra, al final què passa? Que estic pujant fotos que estaran millor o pitjor, però l'important ho estic fent, que és pujar fotos cada dia. I el mateix que estic fent amb les fotos, ara ho estic començant a fer amb els vídeos.